Sí, sí, és clar, passa. És que no t'has pegat al puntet. Havíem quedat a les 10, no? Sí, però és que com mai has sigut tan puntual... Les persones canvien. Ho has trobat fàcilment? Sí. No coneixia la zona, però he preguntat i... Quina vista tens? Com estàs? Jo? Bé, ho et conté. Tu estàs guapíssima amb eixe vestit. Gràcies. Tu també. Com sempre. Ai, he portat això. Ai, no me digues. Un Pega Sicília. 12 anys. T'agrada? Saps que m'encanta? Te'n recordes? Tens un àtic ideal. Sí? Estàs com l'havia imaginat. Bé, doncs no sé què dir-te, perquè a l'estiu és un forn i a l'hivern fa més fredins que fa al carrer. Al vàter no hi ha porta. No, ni al dormitori tampoc. Això interrelaciona més l'espai. Sí? Sí. Pots estar sentat al vàter i mantindre una conversa amb algú que estigui així. També pots estar tombat al llit i estar connectat amb algú que estigui treballant ahí. Ah, que bé. Ara que si estàs al llit, és millor que l'altre estigui amb tu també, no? Com? Vull dir, per connectar-te, per parlar, ja m'entens? Sí, això és una altra possibilitat. Brindem. Hòstia. Això ho fan els russos, amb el vodka. Has estat a Rússia? No. No, clar. Laura, Clar que no. et passa alguna cosa? No. No? Segur? Sí, estic bé. Una altra copa? Sí, per favor. Què estàs fent ara? Vaig a posar-te una altra copa. De què? T'ha tacat açò. No, no et preocupes. Ai, No et preocupes. Ai, Què volies parlar amb mi? és una foto. Sí, però és antiga i la faig servir de safata. Si és la foto de la convivència espiritual. Quines pintes. Què passava a la pancarta? El nostre lema. Els Els somiadors? somiadors, dona. Els somnis són el nostre patrimoni. Que innocents. Què Quines tal? pintes feien. Aquesta eres tu. M'has reconegut per les espinilles. No. Si tot jo era una espinilla. Ai, no exageres. A les xiques vos feia fàstic besar-me per si vos... Calla. Però ha millorat amb els anys, no? Sí. Espera que tinga 72 anys, veuràs. Volia fer cine, no? Ja deu haver fet la pel·lícula que li havia de portar a Hollywood? Crec que no. Ah, De moment treballa a la BBC. la BBC? Molt bé. Bodes, batejos i comunions. Joan, jo... Tu estàs igual de bé, Laura. Portaves el cabell com ara. Feia la mateixa olor. Sí? A ou podrit. Però és molt romàntic. Va de tu. Tots s'han convertit en... No ho sé. Laura, estàs guapíssima. Voldràs saber per què he vingut. Per què? Perquè he volgut que ens veiérem així, al teu apartament. Per què? Joan, jo... Saps que em case. Enamorar-se és una equivocació. Però per què? Perquè sempre ho fas de qui no et convé. Qui ha dit això? Ho deia ma mare cada vegada que mirava mon pare. El llit no fa una altra cosa que parlar d'ell mateix. I segur que quan arriba l'orgasme crida el seu nom. Com ho saps? Són una secta. Me'ls conec. No fa molt vaig eixir amb una xica que cada vegada que arribava al clima es deia el seu nom. Clàudia! Clàudia!
tionqui m'he xitat i només m'ha tocat amb el colze. No serà un mandíbula afilada? Sí, en certa manera sí. Odia els mandíbules afilades. Però què vos passa, les dones? I, però què vols dir? Que no sé què veieu en eixa mena de models publicitaris. De faccions esmolades. Cos atlètic. L'àvia captivadora. 1,90 i amb una aura de 20 centímetres, aproximadament. Et sembla fort? És que, vine pa ací, els mataria. Ui, m'estimares, no ho faria. Laura, eres la mateixa de sempre. Segons bufa el vent. Ens posarem a ballar. I què? I em vares besar. Hauria de ser sense voler, no? Era com si pegares segells. Què? Què? Tots es burlaven de mi, tots. Ningú donava un cèntim per nosaltres. Però s'equivocaren. Vam durar 6 mesos. El numeret del suïcidi va ser patètic. Em vaig veure 1 quilo de pintura plàstica per tu. Mesclada amb horchata. Per al que tinguera millor gust, dona. Jo no he vingut ací a parlar de tot això. No, ja sé per a què has vingut. A més, per què sempre tenim que parlar del passat? Perquè no tenim futur. Era la meua veritat. La que volia viure amb tu en qualsevol cantonada de Brooklyn. Després d'aquestes paraules, encara vols que me'n vaig? Jo? M'estàs abraçant. És que no ho feies des del segle passat. Espera, dona, que jo no sóc fàcil d'aconseguir, Laura. Laura. Jo t'estime! Casem-nos! Què? Últim tot planejat, mira. Anirem de viatge de nubes a Palma, Mallorca. Però si tu has estimat a totes les dones que has conegut en la teua vida. Un moment! Què passa? Bufa tramuntana! Que jo t'estime, que jo sempre t'ha desitjat. Sí? Per això et van excitar en totes les meues amigues. Això ho vaig fer com a teràpia. I no ho tornaria a repetir. T'estime. Ai. Quatre xiquets. Sí? Saps com els posarem? Com? Carrete, ànies, tendillo i motobot. Què em dius? Què passa? Que és la millor defensa que ha tingut el València en tota la seva història. Sabia que digués això. M'entendria. És clar. I ara vaig a besar-te.
vindràs. Ah, jo no vull que treballes. No, per això no ho discutirem. Es traslladarem a un xalet. N'he vist un preciós, enorme, amb xota petge, jardí, piscina i gos inclosos. Que si veig banyant-se tot el dia, com si gros el remull. Jo al jardí prenent el solet, sense fer un brot. I jo? I tu mullint vaques. Mullint vaques? Què em dius? Que és perfecte! Ai, és necessari que engreixes? Home, després de 4 fills... Està bé, els adoptarem. I què li direm a Guzmán? A Guzmán el podem convidar al nostre casament. Oh, serà un col molt fort per a ell. Ei, vol que li ho expliqui jo? No, no, ho faré. Espera tu, Per a mi? és Guzmán. ¿Sí? Hola, hola. Sí, yo también quería hablar contigo. Mira, es que Joan y yo vamos a casarnos y queríamos invitarte a la boda. Dile que pot vindre amb Pili, cap problema. Que si quieres venir con Pili, que puedes venir. No, Guzmán, no llores. És un panoli. No llores, Guzmán. No, deja la pistola. No, Això és xantatge. no, Guzmán, deja la pistola. ¿No ves que no merece la pena? Me cachis en la Guzmán, mà. Guzmán, deja la pistola. Deja la pistola, Guzmán. Escolta, Que no, que vuelva a matarte. a mi? Sí, a tú. Guzmán, no vale la pena, hombre. Cada col que respires, cada gest que faces, cada mirada que fas, t'estaré mirant. Anem al llit? ¿Abusarás de mí? Sense pietat Sí. i sense cobrar-te. ¿Qué?